Aquest pròxim setembre farà 10 anys d'aquestes imatges. La presentació en societat d'un projecte que aleshores es va anomenar Barcelona World i que havia de suposar el llançament definitiu de la Costa Daurada com a destinació turística d'abast mundial. Barcelona World comptava amb xifres astronòmiques. 12.000 habitacions, 1,5 milió de metres quadrats i 20.000 llocs de treball directes. La inversió voltava els 5.000 milions d'euros i es pretenia crear un complex amb 6 parcs temàtics dedicats a diversos països i continents. Tot plegat va obligar a la modificació de la llei del joc a Catalunya l'any 2014 per rebaixar els impostos, tal com demanava l'empresa. Però només un any després, el 2015, Veremonte sortia del projecte arran dels canvis que es van produir en les condicions i veient que no s'obtindrien els beneficis previstos. La Generalitat va agafar les regnes del projecte firmant un contracte amb opció a compra sobre els terrenys de la Caixa per valor de 110 milions d'euros, una quantia que els qui desenvolupessin finalment el projecte haurien de va afrontant. Amb l'aprovació del pla director el 2016 es van reduir substancialment les xifres presentades inicialment, 2.500 milions d'euros d'inversió i la creació de 10.000 llocs de treball. Tres empreses van optar aquest projecte, ja redefinit: Hard Rock, Melco i Grup Peralada. D'aquestes, només Hard Rock va acabar presentant-se amb una inversió final de 2.000 milions d'euros per un macrocomplex imponent, però molt allunyat del previst inicialment. Finalment està previst que es construeixin dos hotels, un casino, una piscina de 6.000 metres quadrats, una zona comercial i també un espai per a concerts amb capacitat per a 15.000 persones.